gent de Mones, gent de Micos i el senyor de Puerto Rico. Un altre vespre a la plaça esperant les campanes. A les 8 ja sabeu com va la cosa, que fa 8 anys que som aquí llargs i ja hem après com va la cosa. A les 8 sonen les campanes, fem un minut de silenci, fem el cant dels ocells, recordem els presos, els exiliats, els represaliats i ens posem en aquesta trobada en dia de festa, de post-Setmana Santa ja, i avui especialment dedicat al català. Sonen les campanes. 8, bon vespre, benvinguts. S'han llançat un ou. No, però mira, amb el que costa fer un ou, que l'esforç que ha de fer la gallina, nosaltres que ens hi hem de posar per fer la truita, batre els ous, requereix un esforç. En canvi, ser imbècil no costa res, tu. És pràcticament gratuït i no requereix cap esforç. Però bé, havíem dit que parlaríem del català, o sigui que parlem del català. Deia el poeta: però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa. I per salvar-nos els mots, el millor que podem fer és fer-los servir, fer-los viu i jugar amb ells. Retorçar-los, si cal, per, com deia el poeta, retornar-nos el nom de cada cosa. Al cartell d'aquesta setmana hi hem posat un d'aquests jocs de paraules que igual us sona de fa temps. Català a l'atac, que és un palíndrom, un text que es llegeix igualment d'esquerra a dreta com de dreta a esquerra. Tot i que el català precisament no és pas una llengua fàcil a l'hora de capgirar-la per fer-ne palíndroms, n'hem volgut aportar-ne un altre per actualitzar aquest català a l'atac a l'estat de coses d'avui en dia i que hem posat al cartell. Diu, punts suspensius, llei ataca, acata, i ell, un palíndrom de punts suspensius a l'espera d'allò que ell, és a dir, nosaltres, hem de fer quan mitjançant la llei del colonitzador la nostra llengua és atacada persistentment, quan veiem com que els que ens governen en el nostre nom i vot que l'haurien de defensar acaten un cop i un altre acotant el cap la llengua i la integritat davant les evidents agressions intencionades i programades dels genocides lingüístics i culturals a sou. No cal recordar aquí totes les darreres agressions via Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Tribunal Supremo, Constitucional o dels ajuntaments de Vinaròs o de Perpinyà. D'una manera o una altra, tots ho sabeu, ho patiu i us n'indigneu. Però ells van fent, a poc, no pas omplint la pica, sinó més aviat buidant-la, negant tota llengua que no sigui la seva, per després negar no només la llengua, sinó també les paraules, en qualsevol llengua, que demanin igualtat, justícia o llibertat. Ells fan la seva, cobren per fer-ho, se senten protegits pel poder i gens espantats per les reaccions de la gent del poble, massa enfeinada per sobreviure quotidianament. És el seu pla i simplement indignant-nos domèsticament no els farem pas canviar de pla ni els farem pas cap mà. Molts altres n'han parlat amb criteri, amb coneixement de causa, amb propostes culturals i polítiques. No cal que n'afegim gaire el que ja sabem.
Només volíem fixar-nos avui en una aparent anècdota de la que no se n'ha parlat gaire o no se n'ha tret el suc que potser caldria. Fa unes setmanes hi va haver l'entrega anual dels premis de la revista musical Enderroc, reducte de la música en català, que va passar a Girona i que va estar mancada, vistes les circumstàncies actuals, de contingut polític i reivindicatiu, tenint en compte el ressò que tenen aquesta mena de saraus públics i mediàtics. Només els premiats germans de Ginestar van aprofitar l'esdeveniment per donar-li un mínim de contingut polític. D'entre els guardonats, i aquí comença l'anècdota que volíem comentar, hi va haver el grup Sidoní, millor artista de l'any pel seu àlbum Catalan Graffiti, que és el primer disc en català del grup. El primer en català des que van començar el 1997, és a dir, gairebé 30 anyets per posar-se. A la recepció dels premis van dir: aquí ens diuen botiflers, allà ens diuen catalufos, potser el que caldria és escoltar música sense prejudicis. La idea no és dolenta, cal escoltar sense prejudicis, és clar, però potser els temps no són pas gaire bons per aquesta idea. La crònica periodística diu que la frase només va arrencar algun tímid aplaudiment entre el públic. És a dir, que va passar sense pena ni glòria. Potser fa anys sí que hauria estat aplaudida, quan encara crèiem en una convivència possible, precisament sense prejudicis, entre les llengües i les cultures amb les que ens ha tocat conviure. Però això són innocències passades, temps d'anar amb el lliri a la mà mentre els incultes engreixaven les segadores que volen acabar amb tots els lliris, totes les roses i qualsevol brot que sospitin de catalanitat desafecte. Per tant, fer una mica tard els de Sidoní, no en fer el disc en català, que això és cosa vostra, sinó a demanar, com sempre, que siguem nosaltres els que no tinguem prejudicis, mentre els altres només ens donen perjudicis un darrere de l'altre. Però la cosa no va acabar aquí i encara faltava reblar el clau de l'esperpent. Poc després va pujar a l'escenari en Manolo García, sens dubte un bon paio que ens ha donat cançons i experiències magnífiques des de Los Burros, El último de la fila o després en solitari, sempre però en castellà, la seva llengua del Poble Nou. Que recordem, el Manolo García només ha cantat amb prou feines una cançó en català i va ser no en cap disc seu, sinó en un del seu company d'aventures musicals, Quimi Portet, la cançó massa del disc Hoquei sobre pedres de l'any, un altre cop, 1997. Fins que ho ha fet de nou, el Manolo García, ara amb la primera composició pròpia en català, el tema Drapaires Poligoneros, el disc del mateix nom de l'any passat, 2025, un que també s'ha esperat, en aquest cas, 50 anys des que s'hi va posar a fer un tema en català. Precisament per aquest disc, els d'Enderroc li van donar el premi al millor disc en llengua no catalana, just després dels de Sidoní. Quan va pujar a recollir-lo, va ser ell qui va demanar al públic que, si us plau, aplaudissin el Sidoní, reforçant el missatge amb un visca la llengua. Suposem que en sentit generalitzat i universalitzador propi. La llengua, en general, sense plurals, altre cop amb el llirisme propi que demana germanor en temps de Caïms i Abels, on tothom sap qui és el Caïm en aquesta història i com acaba la pel·lícula pel pobre Abel. Un bon gest per als companys professionals de part del poc discutible Manolo García, però altre cop un gest intempestiu, d'altres temps on ens valien altres solidaritats, altres voluntats que ens movien a convivències que han estat negades, no pas per nosaltres, no pas per la nostra voluntat de llibertat o d'independència, que en la majoria de nosaltres mai ha estat de negar res, d'excloure ningú, de mirar-nos al malic d'autosatisfaccions que no formen part de la nostra cultura compartida, més aviat tràgica i autoflagelant. No, segurament després del a por ellos bèl·lic, després del reiterat fins a la nàusea «Què ponen tu DNI?», després de València amb accent tancat, des del Pujol enano habla castellano al Puigdemont al Paridón,
des dels gelaters supremacistes a Gràcia o la repartidora de Manacor que es nega a entregar un paquet perquè li parlen en català, des de la feina de Coso i de Ribo dels de dalt, Gobierno, Tribunal Constitucional, PPs, PSOEs, Vox i etc., fins a baix de tot, amb la feina consentida de negació, que no deixa de ser d'autonegació i menyspreu, de cada botiga, restaurant, dependent, repartidor, cambrer, funcionari públic, personal sanitari, periodista, aprenent d'influencer a qualsevol xarxa de merda que li deixin vomitar la seva bilis i la seva ignorància. Després de tot això, doncs què voleu que us diguem? Que no cal aplaudir els de Sidoní perquè ara ens vinguin amb prejudicis si alhora no denuncien la situació actual, que no cal seguir el Manolo García si demana aplaudiments de respecte si no es fa evident la falta de respecte a la nostra llengua i a la nostra cultura que estem vivint i cada cop va més. No, no cal. No cal seguir amb el lliri la mà, amb cap paper a terra, amb esperar cap comprensió, solidaritat, ni tan sols una mínima intel·ligència que els permeti això tan bàsic que es diu respecte. No, ara mateix no cal. Amb tot el respecte, nosaltres sí que en sabem de respecte, pel Sidoní i els Manolos García, de qui podem i volem seguir gaudint i admirant la seva feina. No cal ni ens calen. Ara toca català a l'atac. La llei ens ataca, ens demana acatament i què ens toca fer? Doncs no acatar, no acceptar ni respectar cap llei injusta, cap sentència que ens negui, cap actitud que no ens respecti. No acatar, al contrari, cal atacar. Català a l'atac, catalans a l'atac. Dit del dret i dit de l'inrevés. Tot palindròmic i gens autonòmic. Com deia el poeta, que ja ho va patir, hem viscut per salvar-vos els morts, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Bon vespre. I a tots, La Viciseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca on estem tots lligats, si no podem desfer-nos-en mai no podrem caminar. Si estirem tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però Siset, fa molt temps ja les mans se'n van escorxant i quan la força se me'n va, ella és més ampla i més gran. Tens cert que està podrida, però és que Siset passa tant que cop la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant. Si estirem tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. L'avi Siset ja no diu res, mal vent que se'l van portar. Ell qui sap cap a quin indret i jo a sota el portal. I quan passen els nous bailets estiro el coll per cantar el darrer cant d'en Siset, el darrer que em va ensenyar. Si estirem tots ella caurà
i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu les tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Ra, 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 ra. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Hola. Feu cara d'haver menjat mona, Suposo que aquest dia, fa 2 dies, heu vist els putos legionarios circulant per Mataró i per tot arreu on han pogut. A mi que circulin a Espanya me la bufa. M'és igual. Ja els hi val, això. Ja els hi val. Però veure'ls circular per aquí i que ningú ho impedeixi em fa mal. Em fa mal a l'estómac. Em fa mal al cor. Em fa mal al cap. Respecte a la llengua, aquesta llengua tan estimada i tan flagel·lada només depèn de nosaltres. Només de nosaltres. Sense vergonya, sense por, sense recança. Que es fotin la cambrera, el cambrer, com ha dit el Pere, qui sigui. Em sap greu, però hem de ser cruels. Hem de començar a ser cruels i a defensar-nos, perquè només ens tenim a nosaltres. Estem més sols que la una, perquè aquest govern de tothom té tanta feina amb tothom que nosaltres els importem una merda. I amb tots aquests actes que organitzen se'ls hi passa això, Se n'obliden, que és la seva obligació. O sigui, estem sols. Fiquem-nos-ho aquí. És la nostra feina, és el nostre futur, és la nostra vida, és la nostra llengua. Ho sento, és que estic molt cremada, I això que m'ho he passat molt bé, He tingut 2 dies de tiberi i de mona. Avui llegiré un poema... Pobret. De l'amic de Beniopa, València, que ha mort a Gandia, el dia 5, el Josep Piera. Jo he llegit 2 novel·les d'ell que em van agradar molt. El que no sabia és que havia escrit poemes. I aquest és molt senzill però molt maco. De la vida quotidiana. No cal anar molt lluny, ni trepitjar descalç viaranys plens de vidres, ni ofegar-se en el mar per tal de veure llum. La llum, la paraula mítica, metàfora de seny. Allò que cerques ho tens davant teu. Per gaudir un infern no cal prendre vaixell. No cal anar tan lluny. Siga cau, siga vents, drecera, cingle, foc, no cal fugir enlloc. Mira-ho tot, prop i a punt. Objectes, cels, mons, paraules, horitzons, presons, éssers o murs.
No cal anar més lluny. Només l'esguard i el tacte aboleixen distàncies. Estimar és conèixer. El miracle és dins nostre. No cal anar-se'n lluny. Participar de l'espectacle quotidià, de trobar tots els sons i les veus, tots els perfums del vent, les mans ofertes totes. Viure la saviesa de l'instant, vinguen d'on vinguen, meravelles. El plaer profund dels espills, les imatges del Gaudi, palpar el temps, els jocs estridents dels infants, la corfa arrugada d'un vell. Ara i ací, la vida és inesgotable. Josep Piera. Gràcies. Penseu en això de que estem sols. Ens ho han dit moltes vegades, però és cert, Vull tenir un record per l'Arcadi Oliveres, que justament avui fa 5 anys que ens va deixar. I a més, ell que era un pacifista com n'hi ha pocs, doncs li agradava molt aquesta cançó que cantaré ara. Cançó sense nom, del Lluís Llach. Que a més, amb els temps que corren, en fi. On vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble? On vas amb la vergonya per galó i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble? On vas on ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples? On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquest cel clar i ets tu qui el robes? On vas amb les banderes, on vas amb avions, on vas? On vas? On vas amb els fusells, on vas amb els canons, on vas? On vas? On vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples? On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquest cel clar i ets tu qui el robes? On vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble? On vas amb la vergonya per galó i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble? On vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples? On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquest cel clar i ets tu qui el robes? On vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble? On vas amb la vergonya per galó i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble? On vas quan ja l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples? On vas quan ja l'infant no pot mirar
i el blau del mar i aquest cel clar, i ets tu qui el robes. Jo us llegiré uns versets que he fet aquests dies, que els he titulat Píndoles abrilenques, i que van, si fa no fa, així. Ja sabeu que a mi m'agrada més dir-los de memòria els versos i que siguin dels grans poetes catalans. Però bé, de tant en tant també m'agrada dir aquestes cosetes com avui. Aquí baix ja cito un moment Callús. Cito Callús perquè les caramelles de Callús s'alcen tot d'una 15 o 20 ballestes i és una cosa espectacular. Ja sabreu, doncs, perquè cito Callús en un moment. Píndoles abrilenques. Dijous sant. A Verges dansa la mort. Lo temps és breu, en recorda. Canta en llac, que tinguem sort, i la sort té poca corda. Divendres sant. 1. Clar divendres de cel blau, amb sol tebi de l'abril. Fes la natura gentil i porten serena pau. 2. Falciots i ballesters a l'hora baixa sagnant, lluny de palmes i llorers, s'escola el divendres sant. Dissabte de Pasqua. Dia de la gran victòria d'al·leluies triomfants, fer ressuscitar la glòria dels països catalans. Pasqua. Passades de caramelles, joia de Pasqua de flors, jovencells i jovencelles escampen càntics d'amors i Callús alça ballestes que fan vibrar tots els cors. Festa europea que no fan a Espanya. Dilluns de Pasqua florida, festa nostra en jorn serè. Guareix-nos tota ferida per tornar a lluitar amb fe i avançar amb plena consciència de dret a la independència. I avui tenim un extra en forma de karaoke que ha portat per encàrrec la Lloll, que ara ho explicarà, però prepareu-vos perquè toca fer de palmeros. De palmeros de bon rotllo, no d'aquests de llepaculs i tot això que corren per la corte i reina, sinó més aviat que toca tocar les palmes rumberes mentre la Lloll prepara el karaoke. Dia 8 d'abril, Dia Internacional del Poble Gitano, 55è aniversari. Porta salut per al poble gitano de tot Catalunya i el món. I xapó per l'associació Romanifest que fa una feinada de por. És de gràcia, treballa de forma incansable en defensa dels drets humans i promou la cultura, la llengua i la història i la identitat romaní. All my loving, lai, lai, lai. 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 L'estipend, l'any d'estipend, salut i llibertat. Per molts anys i salut per al poble gitano de tot Catalunya i el món. I xapó per l'associació Romanifest que fa una feinada de por. És de gràcia i treballa de forma incansable en defensa dels drets humans i promou la cultura, la llengua i la història i la identitat romaní. All my loving, lai, lai, lai. All my loving,
vespre, gràcies a que sí, per ser aquí, encara que és dilluns de Pasqua. Gràcies als músics i músiques de la plaça, a la Lloll especialment, perquè ens ha fet una actuació fantàstica, al Saldoni pels seus versos i a tots vosaltres per ser aquí. Seguim a la plaça després de més de 8 anys esperant que els exiliats tornin a casa i s'apliqui la llei d'amnistia a totes les persones represaliades. Per això Meridiana resisteix cada dia al passeig de Fabra i Puig de 8 a 2:15. I el col·lectiu Enriqueta Gallinat es troben de diumenge a divendres a Urgell Avinguda de Roma, de 8:45 a les 9. Cada dimecres a les 7 a la plaça del Rei. Aquest dimarts 7 d'abril, que és demà, a les 19 hores a Via Laietana 43, celebrarem els 50 anys de l'assassinat d'Oriol Soler Sugranyes amb el testimoni de Carles García Soler, llegit per Àngels Cote Balaga, de Soler Sugranyes, Eduard Civera, Roser Garrell, Dani Carulla i el testimoni de Josep Maria Soler Sabater. El dia 8 d'abril, com ho has recordat en la cançó, se celebra el 55è aniversari del Dia Internacional del Poble Gitano. El mateix dia, 8 a les 19 hores, al local de l'ANC de Gràcia, carrer Francesc Giner 43, hi haurà una xerrada Els joves hi són. A l'acabar se regalarà una estelada perquè volem que aquest Sant Jordi tots els balcons llueixin una estelada. Ja veieu que aquí no n'hi ha tampoc gaires. No? Us animem a venir a participar-hi. Després us recordo també que el Meridiana Resisteix convoca l'11 d'abril a les 20 hores a un nou vespre reivindicatiu amb motiu del 33 aniversari de l'assassinat de Guillem Agulló. La concentració serà Meridiana Fabra i Puig, hi haurà música i paraules. Vine i participa. Hi ha lluites que no s'aturen mai. Salut i república, visca la terra! Lliure!